El president de la Junta Local del Partit Popular de Palma, José María Rodríguez, ha denunciat avui que es querellarà contra la diputada socialista Pilar Costa per haver-se referit a ell textualment com el capo de Palma. I això durant una intervenció al Parlament. Ha estat després de que hagi acabat sense acord l'acte de conciliació al jutjat de primera instància número 9 de Palma. Costa i Rodríguez hi han acudit en persona, encara que n'hi havia prou amb que hi anessin els seus advocats. Davant la secretària judicial han mantingut versions oposades. José María Rodríguez insisteix que s'ha lesionat el seu honor i Pilar Costa, per la seva part, apel·la al dret a la llibertat d'expressió. Yo sigo manteniendo que hubo injuria en la afirmación que hizo y que hubo dolo con la intención que la hizo, y por lo tanto voy a proseguir con los procedimientos que hagan hasta que se restituya, lógicamente, lo que yo considero que se ha ofendido mi honor. Només faltaria ja que s'amordassa que el Partit Popular intenta posar en els ciutadans, ara m'ho la vulguin traslladar en els diputats en el Parlament de les Illes Balears. I vull recordar que la inviolabilitat parlamentària se recueix protegida tant a la Constitució espanyola com a l'article 44 de l'Estatut